Primer de tot, el que revisarem, a veure si tenim tots els ingredients i tots els objectes. D'acord? Xavi, Xavi, a veure, què necessitem? La dosa. Molt bé. Digue'ns amb la tablet. Taula. Què és això? No. Un embut. Nil, un embut. Sí? Un embut. Molt bé. Necessitem... No. Què és això, Nil? La dosa. Una ampolla, molt bé! Una ampolla. Què ens ho dius, Xavi? Una ampolla. Necessitem... Vinagre. Vinagre, molt bé. Vinagre. Necessitem... Bicarbonat. Bicarbonat. Xavi, on està el bicarbonat? A veure. Bicarbonat, molt bé, bicarbonat sodi. I per acabar, necessitarem... Què és això, Nil? La dosa. Què és? Uns? Ja, Nil. Uns glò. Ara ha arribat el moment de fer l'experiment, d'acord? El primer de tot, el que hem de fer és... omplir l'ampolla amb la meitat del vinagre. I això ho farà la Nermí. Vinga, va, Nermí. Som-hi. Mira. Apreta. Apreta. Nermí. Ajuda. Mira. Mira, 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 mira com s'omple. Val. Molt bé. Mira, torna a apretar. Ara necessitarem un globus. Sí? Que el globus... Qui té el globus? Qui té el globus? La farà, mira, la farà, té els globus. Agafarem un globus, farà, agafem un globus per fer l'experiment. Mira, i amb ajuda de l'embut, el Nil omplirà el globus amb bicarbonat. A veure com ho fas. Mira, aigua. Passa, mira. Després, després. Mira, mira. Posa, hem de posar. Mira, mira. Agafa. A veure. Tot. Mira. Uau! Més. Molt bé, mira. I ara el que farem és que posarem el globus a la boca de l'ampolla. Mireu què passarà. A veure, estiguem atents, eh? Estiguem atents. I ara, mira, Nil, ajuda'm. Mira. Barregem. Sí? Espera. I es barregen els dos components, sí? Un àcid amb una base i es produeix diòxid de carboni. I el que fa és que s'infli el globus. Uau! Molt bé! Molt bé! Uau! Què veieu? Mira! Ara, mira el globus, s'ha entrat molt. Llavors, el Nil, que té ganes de petar-lo,